Zaneta i Albaida. En el Zaneta i Albaida. En el Palomar y así. I menjàvem per lo que hi havia moniatos, carabasses, criaven conillets i gallinetes, teníem ouets i tot això. Mos van donar, avui estava dient jo en la farmàcia, mos donaven una cartilla aixina en uns cellets i tu anaves i et donaven arròs, farina, un pote de condensar, i t'apegaven els cellets i diuen això et toca. I ara anem a la farmàcia, mos apeguen els cellets en el paper i mos donen pastilles en un moment. Mira, avui he vingut i dic, d'Àngels d'on vens? D'agarrar el racionament. Antes anàvem per això, ara anem per pastilles. En el Zaneta i Albaida. En el Zaneta i Albaida.